Montser. Sofrirem perquè et veuen, eh? Montser. Tinc que anar a encargar aquí una cosa. Què val un bitxo així? A veure, puc agafar-lo? Ah! Llenguado. Què és un llenguado? Estan vives? Sí. Vives? Vives no. Ah, estan mortes. Ai, aquest. Ai! No té llengua. Aquest no en té. Vull un euro de julivert. La primera impressió que he tingut quan he entrat aquí és que això és una mica com Wall Street. Segurament menys agressiu i més festiu, i a nivell estilístic una mica més relaxat, però sí que recorda el moviment a les trucades, al vendre, al comprar, que es pugui trobar a la borsa. Són les 8 del matí, acabem d'arribar de Mercabarna, som al Mercat de la Muntanyeta i no hi ha ningú. Està a punt d'obrir això. I ara posarem tot el peix que hem comprat aquí. Saps que no he anat mai a la vida a comprar peix? Si és la primera vegada, i el vaig a comprar i el vendré, imagina't. M'he pres tots els noms dels peixos. Bueno, ara et faré un examen perquè poder alguna cosa se t'haurà oblidat. Ara començarem una altra vegada, eh? D'acord. Bueno, aquest quin és? Aquest és llobarro. Hola! Sí o no? Suspesa! Això és... A veure, m'has dit a mi que a tu t'agrada això... Tonyina? No! Salmó! Gall de Sant Pere. No. Ara, què vols dir que no? A Turbot, perdó. Ai. Turbot. Ha arribat la primera clienta. L'atendré jo. Montse, et sembla bé, eh? Estic al càrrec. D'acord. Molt bé. Bon dia, guapa. Què et poso? A veure. Uns quants mullets. Molt bé. Què t'ho he fet, Montse? De veritat que ho has fet estupendament, eh?